Así a poc s'acosten els nostres representants infantils. Xiqueta i xiquet que han nascut fallers, de família fallera, i a més, amics des de xicotets, i que viuen la falla amb molta intensitat. Avui, més que mai, els veiem amb una il·lusió diferent. Avui venen a oferir-li a la nostra mareta les seues flors, la seva innocència i el seu amor. De flors que són la comissió de la falla de la Santa Església. Mireu com t'estiguen. Thank you.
Pedro Fuentes Silena, Rafa, Yángel y Domingo, a la señorita.